És la companyia elèctrica més antiga de la comarca. Va començar a produir i distribuir energia a principis del segle XX i ara, a principis del XXI, manté la seva transformació constant. Es pot veure al carrer Ponent, on ja llueix el nou edifici amb el que ha ampliat les seves instal·lacions. Al carrer del Rec segueixen les obres, que hauran d'estar enllestides a finals d'aquest any. La companyia dona electricitat a 55.000 llars i empreses, a més d'oferir servei de fibra òptica, telefonia i televisió. Aquesta ampliació va més enllà del ciment. Parlen d'ella com d'una transformació cultural. És com la pell, no?, del canvi, i on podem tangibilitzar certes coses perquè passin. Seran espais més amigables, espais per compartir, espais per generar idees, espais que pots compartir tant un cafè com compartir una avorrida contra l'explotació, no? Llavors, tot això és el que volem consolidar amb aquests nous espais. La renovació conserva, per exemple, ceràmiques d'Antoni Comella i posarà en valor espais com aquest, on hi havia un antic generador d'electricitat. S'uniran els dos carrers, el de Ponent i el del Rec, i fins i tot es farà un espai d'ús pels ciutadans. Volem agrair, no?, la confiança del ciutadà, del poble, d'aquesta relació que sempre hi ha hagut entre Estavanyer i els ciutadans d'aquí i altres de la comarca, de la nostra zona, del nostre territori, i una mica és compartir-ho. La companyia té 130 treballadors i comercialitza energia per tot Espanya, amb distribució pròpia al Vallès Oriental, Osona, el Ripollès i part de la Garrotxa. Tota l'energia que ven és 100% renovable i amb el nou edifici buscarà l'autoconsum amb energia solar.